La illa de Mallorca influeix molt i determina una escena. De fet, se manifesta de diferents formes en funció de la persona que escriu les lletres. Són diferents visions, no?, d'una cosa que podríem dir mallorquinitat. És a dir, nosaltres respirem aquest aire i xerram d'aquesta manera i pensam també d'aquesta manera perquè estem aïllats. Parar bé no parar mal, no? El nou de Salvatge Cor és fruit de positivisme, de voler que tot vagi millor, d'alliberament. Jo crec que posar punts en comú i dir, bueno, no mos aturem, anem a crear, anem a seguir creant, però des d'un altre punt de vista i dels mitjans que tenim, no? Sí. Ja no me crec ningú, us vull fer m'acostar, encara fa malet mirar-me en el mirall. Ja no me crec ningú, tinc clar que és el que he fet, 1000 voltes m'he caigut, 1000 voltes m'alçaré i no vull entenguin que sí quan proclamam que no vull. Que entenguin que sí quan proclamam que no vull. Que entenguin que sí quan proclamam que no és no. I per fi ja sé qui som i sé cap on vaig. Ho sé fins demà. I si et cert, demà és demà, demà és dijous, demà és ahir, ja te sé. I ens en sortirem, perquè sempre ho faim, i ens en sortirem. És el que hem après i ens en sortirem, perquè sempre ho faim i ens en sortirem, i no estem tots sols, i no estem tots sols, i no estem tots sols. Tia, molt guai. Salut, enhorabona. Igualment. Jo està molt còmode. Jo també. És com fer un assaig així, gravado, no? I provar coses diferents. M'ha agradat.